autònoms, no, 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 senyores, nosaltres som treballadors, ho estem demostrant, perquè vam sortir d'un mercat que estava com estava, i m'ho anomenat a un altre que estem pitjor, però ahir estem, al peu del canyó tots els dies. I tenia una il·lusió i l'alegria de que quan entraríem a l'Este hi hagués una unió i una alegria per part de tots al vist de mercat. I estem trobant-nos en una cosa que això no se pot assistir. Nosaltres sentim el mercat al cor, és que estem tots els dies allí. I jo no parlo ja, com parlo com a venedora de tota la vida, que és el que soc. I a veure, no podem consentir que ens tiri al mercat. És que al mercat, que vosaltres què voleu que us regalen? No us regala res. No se va dir tant al metro com és. Però la tassa, se mos va dir que seria una tassa simbòlica. I per tant, nosaltres, aquests diners no ens pareixen simbòlics. No. Ens pareixen una miqueta, o sigui, massa alts, perquè han mirat altres mercats i sí que n'hi ha, però quan n'hi ha a la baixa, senyores, doncs doneu una miqueta de... La prova és que les cases que no s'han omplert. Doncs bueno, ja que no s'han omplit, entre tots intentem a veure si això se pot omplir. Entre tots. És a dir, nosaltres posar la voluntat dels 21 regidors que som aquí davant, els 21, que és el poble complet aquí, i no arriba a un consens amb això tan simple, jo és que no ho entenc, de veritat, perquè s'ha d'arribar en alegria, ells, nosaltres, els venedors, que estem aquí tots, teníem que dir, senyors, és que el mercat serà una joia, és que, jolín, és que fa plorar, arriba un moment que tens ganes de plorar. I perdonen i ho sento moltíssim, però moltes gràcies. Moltes gràcies.